tot va començar després de Nadal, quan els patges es van deixar una carta. I demanaven ajuda per gossos de la protectora. Què hem fet? Conegut a Maria, a Minus, a Lubi, a Iaco i els hem dibuixat. Amb els dibuixos han fet cartells. Hem après a dibuixar el logo de la protectora. I hem escrit el seu telèfon. Per a deixar-los bonics, hem decorat les vores. Ha quedat genial. Els cartells s'han dut a les tentes. Els hem penjat perquè es veja la gent. Hem construït gerres de fang. També collars i ciris. Perquè hem muntat un mercat per a la protectora. I vam recollir un munt de diners. Amb aquests diners hem comprat menjar pels gossos. De saber tu. Sí, hem posat les nostres famílies a la protectora. I hem vist a tots els gossos que estan allí.